dels equips. En primer lloc, per l'equip del Vinaròs, en el número 14, Gabi Albiol. Número 8, Marc Marcolell. Número 1, Carlos Escura. Número 10, Guimerà. Número 6, Gabi Marcolell. Número 6, Edgar Córdoba. Número 22, Nahuel Cada. Número 13, Martín Redó. Número 43, Sebastián Arell. Número 29, Pau Guimerà. Número 41, Joan Collado. Número 40, Toni Fariñas. Número 16, Xavier Fernández. I com a entrenador, Juan Carlos Rivera. Però aquí la presentació del Vinaròs. Equip del Betxí, amb el número 15, José Doñate. Número 2, Adrián Nebot. Número 4, Jaime Ruiz. Número 11, Saúl López. Número 13, Carlos Lara. Número 27, Mauro Calpe. Número 26, Carlos Martín. Número 9, Jorge de la Rosa. Número 21, Adrián Robert. Número 8, Rubén de la Rosa. Número 20, César Íñiguez. Número 23, Ignacio Rodríguez. Y número 6, Andrés Ramírez. Y como entrenador, Óscar Tamán. Estas tres son Javier Blázquez y José Manuel Jiménez. ¡Era! Bueno, la presentació del Betxí, Gavi. I bueno, aquí a punt d'has començar, puntet a puntet d'has començar el partit ja. Sí, bueno, veiem que a poc està arribant la gent aquí al pavelló i això està ja molt a punt. Ximo, últim partit de la temporada, final de la Copa Federació. Jo crec que el Vinaròs ha fet una temporada fantàstica, guanyant la Lliga d'una forma, d'una abrumadora superioritat, classificant-se per la fase d'ascens, quedant segons a casa i després que guanyant el partit pel segon i tercer puesto al Benaguasil. I bueno, avui, com a final de temporada, tenim la final de la Copa Federació. Bueno, avui baixem el telón, no, Gavi, de la temporada, d'una magnífica temporada. Encara mos queda el 21 de juny, bueno, el dia este del Humboldt Playa, no, Balomano Playa, que organitzem tots els anys, crec que és pel dia 22 de juny, dissabte. No, dia 20, Gavi, dia 20, dissabte. El dia 20 de juny, que és dissabte. Bueno, però allò ja és més una festa, fem una fideuà, estem allí, en fi. Però realment l'hotelón se baixarà el dia després del 20 de juny, una vegada féssim ja el dia del Balomano Playa. Un dia després que comencen les festes de Vinaròs, com sempre, Gavi? Sempre, aquesta festa ja la tenim en marcar, este torneig, dins de les festes de Vinaròs, de festes de Sant Joan i Sant Pere. Jo crec que és un dia molt bonic, que si fa un bon dia, com tots els anys que ens fa solet i tal, és un dia per passar-se-ho bé, per disfrutar, per xalar i per, bueno, per disfrutar de la platja, del sol i de tot. Bueno, els àrbits, com han dit antes, recordem que són de Castelló, Jiménez i Blázquez. Anem a veure que ells no siguin, com sempre diem, que no siguin mai els protagonistes, que els protagonistes, exactament, que els protagonistes avui siguin els jugadors, que hi hagi fair play, sobretot, que guanyi el millor, no? Bueno, veiem aquí els trofeus, no, Gavi, del campió i subcampió de Copa Federació. Aquí tenim aquí la taula. I bueno, tot a punt per començar el partit emocionant entre el Betxí i el Vinaròs. De sortida sortirà Carlos a la porteria, Àlex Guimerà, Gabri Martorell, Edi Córdoba. A un extrem sortirà Rubén i a l'altre extrem Martín. De pivot, Nahuel. El papà, Nahuel. Poca afició del Vinaròs, Ximo, avui. Avui només tenim aquí els de Cervera, els pares de Martín. Els tors. Els tors cerverins estan allí donant suport. Martín i dona. No sabem si vindran els Guimeràs o... Penso que tenien boda. Sí, hi havia una boda, però bueno, suposo que... que tan pronti n'acaben, estaran aquí, no? Per veure els xiquets. Fota el mòbil. Bueno, comença el partit, Ximo. Bueno, es comença... Primer atac pel Vinaròs. Ataca el Vinaròs. Primera jugada. Nedi, Rubén, Edi, Gabri, Àlex, el Cerverí, el Tort Cerverí. Sí, el Cerverí avui està jugant a l'extrem diestro. Llançament, llàstima. Molt bé, bueno, bona jugada, bon... però ja se n'ha quedat la posta. Tiró la posta. Estava ben tirat.
Samuel i gol. Gol del Betxí, 1-0. Taca el Vinaròs. Àlex. 1-0. Àlex. Gabri. Edi. Àlex. Àlex. Golpe Franco. Llàstima que la jugueta estava bé i el passe estava ben intentat, que va a l'extrem. Tenim que dir que avui a l'extrem està jugant Martín, perquè els dos extrems que tenim estan els dos. Un està a Boda i l'altre està un poc lesionat, que és Sebas i Juanolo. Edi. Àlex. Llançament i gol. Gol de Rubén, bona jugada. Molt elaborat, eh? Al final estàvem ben passiu, ja l'últim passe ja estàvem al límit, però bueno, bé. Bueno, dos tiros, dos gols. Bon tiro. 2-1. Els porteros que estiguin al 100%. Sí, sí, els porteros, ja ho diem a la fase. Es falta un pelín, Falta una... Avui mateix el Barça comentaven que al final el portero del Barça, com li diuen, Gavi? Savic. Ha fet 3 o 4 parades i mira, ahí està la victòria del Vinaròs, no? Pensament i córner. Hi ha que buscar un poc més de superioritat. Ataca Àlex. Pensament i gol. Oh, bona jugada. Gabri. Ha vist molt bé a Nahuel i Nahuel està, fa uns partits que està molt bé. Eh? Molt enxufat, sí. La baixa d'Aitor al pivot, que és una baixa molt, molt gran per nosaltres, perquè és un pivot de categoria, però... Bueno, primera parada. Bueno, paraeta, ha tocat un defensa. Cuidado. No entenem. Vaya jugar. Targeta. Más fuerte, Gabri. Bueno, llàstima de contraatac. Llàstima, sí, 2-2. Recupera el Vichy, Jaime, Jordi o Jorge, Jaume, Carlos. Bueno, parece que hemos han canviat. No sabem, ha sortit el número 13, no ens han dit el nom i, bueno, Jaume. Bueno. Bueno, gol del Vichy, 3-2. Ataca el Vinaròs, Edi. Un poc, el Vinaròs un poc gelat han sortit. Tranquil. Sempre mos passa igual. No, avui sí la segona part. Intensitat, però bueno. Àlex, Gabri, Edi, Àlex, Edi. Martín. Golazo. Bala de jugar. Costa, perquè la veritat és que la defensa està... Bueno, algo no sé què ha passat. Parece que han pegat un... S'han tropeçat. No? Sí, han tropeçat els mateixos jugadors. En aquest últim atac hem de dir que la defensa del Betxí està molt bé. Vull dir, estan tocant tots els jugadors i això ens fa fer molts de passes. Estan jugant bé. Sí. Al final els passes els acabem bé. Però és això. És fer un passe, buscar sempre si que tinguéssim un poc de superioritat. Però bueno, molt bé la defensa del Betxí. Ha passat a Jaume. És que han tropeçat en algun jugador. Un cop a l'estómac, ara en aquestes hores de la tarda. Després de dinar. Fa mal. Després de dinar. Bueno, pareix que se recupera a Jaume, el gran jugador Jaume. Bueno, algo ha passat, li treuen targeta. Algo ha passat. No ho han vist, la veritat que no ho han vist, no podem... Les imatges suposo que ens diran el que ha passat després, però no sabem el que ha passat. Ataca el Vichy. 3-3. Ataca el Vichy. Jaume. Bueno, ha sortit aquí el número 13, que no sabem el número. Bueno, recuperem la pilota. Àlex. Gabri. Àlex. Martín. Edi. Bueno, tranquil·litzant. Bueno, 3-3. Ataca el Vinaròs. Gabri. Àlex.
Gabri. Àlex. Golazo de Àlex. Bien, Àlex, bien. Golazo del cangur. Molt bé, molt bé. Dic que bé, la defensa del Betis està molt ben posicionada, perquè estan defensant, no, estan defensant molt bé. Bé. No, estan defensant bé. Fan una defensa molt obert, una mica oberta. No, nosaltres estem jugant bé en atac perquè fem molts de passes. Bueno. Bueno. Vaya defensa. Bona jugada del Betis. Gabri, Edi, Rubén, Edi, Gabri Martorell, Àlex, 4-4, Àlex, Edi, Àlex, cuidant el passe. Bueno. Un tiro picat, però picat a, sí, un tiro, a penalti. Això és un tiro de pardal, Gabi. Un tiro picat a penalti. Bueno, va. Això no és pantera ni res, un tiro de pardal. Però gol i dos minuts. No atacarà el Vinaròs. Vale. Aquí cada ha entrat com a pito pel sereno. Ningú s'ha colat i ja ha clavat el gol. Un xavalet, pareix que sigui juvenil. No però sabem, és molt ràpid, però no sabem com li diuen, perquè no ens han donat el nom. No sé si ens l'han donat perquè no sabiguessin qui era o... Perquè no ens han donat ni el número ni el nom. Ataca el Vinaròs. Martín. Ataca el Vinaròs, Gabri, llançament, tira el poste. Bueno. Bueno, però ell l'ha vist que ha tocat. Ataca el Betxí. Jaume. Bueno, como Pedro por su casa. A la part aquella de la defensa, Gabi, ahí no defensa ni Cristo. Segurament tindrà que sortir... la baixa de Marc al centre. Sí. Hasta, me penso que tindrà que sortir l'àrbitre a defensar en aquella part. 6-4. Ataca el Vinaròs. Martín. I ha tirat a... Esta, eh? Sí, ja, bueno... No falta que mos seleccione el portero. Sí. Però què passa amb els extrems, Gavi? Tots són lesions? O no, poden, o no volen vindre? O què ha passat en Joan i Seba? I... Joan tenia boda. I Seba que està més tocat. Bueno, pareix que... Esperem que no hagi sigut res. Falta que mos seleccioni el portero, que mos ha lesionat. Bueno, recuperem la pilota, 6-4. Canvi la porteria. Canvi la porteria. Era un jugador menos. Continuem. Martín. Queda poc temps per recuperar el jugador. Gabri. Martín. Vaya passes. No sé si estem jugant aquí o estem jugant al críquet. Bueno. Ataca Jaume. Jordi. El lateral, Jordi. El contraatac de Rubén, pensament i gol. 6-5. Bé, bé, ben jugat, ben bon contraatac i bona finalització. Bé, recuperem el jugador. Saúl. Jaume. El número 13, que no sabem qui és, de l'equip... Jaume.
Adrián, Jordi. Recuperem el balón. Àlex. Vaya, vaya passes. Vaya Gabri, com està avui? Jaume. Lançament, arribem tard i golazo. No defensem, no baixem a defensar. Set a cinc, bueno. 8 minuts. En 8 minuts, Gavi han fet 12 gols. A dos gols per minut, quasi. Ataca el Vinaròs. No està mal, no està mal. Àlex. Àlex. Passament i el... Bueno. Pareix que un cop no passa res, no passa res. Un portero que està parat, que no se maneja de la porteria, li tirem les pilotes damunt, al cos, no? Vull dir... Ataca el Betxí. Jaume. Jordi. Bueno, suposo que serà Carlos, perquè no tenim cap set. Suposo que serà Carlos, el porter, el número 13, perquè no m'ho surt cap... Recuperem la pilota. Bueno, gol. Bueno. Ja no traurà tremendo, el que protestes. Un contraatac, li han pegat a espenta, l'àrbit ni s'ha enterat. No s'ha enterat d'ara i no s'ha enterat antes que la pilota no ha tocat el techo. Massa fallos ja, no, Gavi? No... 7 a 6, ataca el Betxí, Jaume. Carlos, Jordi o Jorge. Jaume, Jorge. Carlos, recuperem la pilota. Vaya passes, és que... No entenem la pilota de jugar. I és per poc. Bueno. Bueno, golazo. Empatem el partit, 7 a 7. Bueno, bona jugada i bona finalització. Sí, ara l'Àlex ho ha vist molt bé. S'ha desplaçat, ha llançat a l'extrem. Ataca el Betxí. Jaume. Jorge. Jaume. Carlos. Jorge. Jaume. Carlos. Jorge. Adrián. Jorge. Bueno, recuperem la pilota. No, també falla el Betxí. Tres falles. Tres fallos porten ells també. Ataca el Vinaròs. Pilota pa posamos per davant. Per primera vegada. Martín. Àlex. Gabri. Àlex. Bueno, ja tenim... Bueno, quins regalos. T'estava tot xou, tens que parar el balón i centramos. Falta d'ahir, no? És increïble. Bueno, està agarrant el jugador per llançar. I un pau, un llançament malament, perquè l'estan agarrant i va, no piten res. Porten 3, 3 a 0. Ataca el Betxí. Mauro. Jorge. López Franco. Bueno, el Vinaròs també ha entrat una miqueta en defensa. López Franco. Bueno, ara se nota un poquet més la defensa. La defensa ha muntat un nivell més... Han suat un poquet, a veure... Jaume, Mauro, Adrián, Jaume. Passa a Remanguia que no ha sortit. No ha sortit. No tenim cap... A Edi.
Li estem a Edi, eh? Ja està. Golazo de Rubén. Molt bé, Rubén, molt bé. Primera vegada, Vinaròs, als 13 minuts, 7-8. Ataca el Betxí. Saúl. Adrián. Mauro. Bueno, 7-8 pel Vinaròs. Jorge. Mauro, Jaume. O Jaime. Jaime. Jordi. O Jorge. Adrián. Sameni. Bueno, porten ja 4 fallos seguits, Gavi. Sí, sí, a veure, ja això ha anat al revés. El Vinaròs ha anat calentant un poquet i han pujat la intensitat defensiva, també en atac estem ja en passes millors, veurem si continuem en aquesta línia. Bueno, ataca el Vinaròs. Gabri, Àlex. Gabri. És que tiren el muñeco, Gabi, tiren el muñeco. Però si el porter, és que el portero estava totalment parat. Vull dir, no ho entenem, no ho entenem. Com ja a vegades la Pantera com pot fotre un golazo com Jaime, a l'extrem. Bueno, invasió d'àrea. D'Adrián. Bueno, avui si m'anem de dos. Gavi, llàstima. Edi. Àlex. L'altra vegada. És que... Dobles. Bueno, ara mateix ha fet dobles. Sí, però són dobles. I peus. Bueno, vaya arbitratge. Vaya arbitratge. Home, però és que és increïble. És increïble. Bueno, tens mort. Bueno, increïble, però bueno... Ha fet dobles i ja portem 4-0. Anem a comptar les jugades, Gavi. Jugades rares, perquè dius, bueno, potser que algú no ha jugat, sigui una mica dudosa, o no hagi fet dobles, o sí que hagi fet dobles. És que em porta 4, una que no ha tocat el techo, una altra que li han fet una falta en atac, quan estàvem a contraatac i no ha fet 2 minuts. Àlex d'ahir, que l'han agarrat i s'ha quedat malament. L'han agarrat malament i ara ha fet dobles una altra vegada i no han pitat. Bueno, amb tot això, s'ha de guanyar d'un gol, Ximo. Guanyem d'un gol i jo crec que els àrbits han de millorar, millorar bastant perquè una miqueta just... Els invitem a que miren les imatges i que intenten a veure subsanar estos fallos. Una miqueta justets, Gavi. Bueno, temps mort demanat per l'entrenador del Betxí. Bueno, sí, en totes aquestes jugades raretes. El Vinaròs està un davant, imagina't. Bueno, traurà el Betxí per Saúl, Jorge, Jaime, Mauro, Jaime, Jorge, Jaime, Mauro, Samer i Paradón. Com es poden agafar una pilota dins l'àrea? És increïble, Gavi. Com no se pot bloquejar perquè el jugador no pugui agafar la pilota? Però Paradón, Paradón del porter, menys mal. Recuperem la pilota. Gabri. Ben treta, ben treta. Àlex. Vaya passes, vaya passes. Bueno, tranquil·litat. Gabri. Àlex, Gabri, Edi. Llançament i gol. Molt bé, molt bé. Este desdoblament que ha fet Gabri ahir al pivot ha permetit que per almenys tingués algo de ventall a Edi. Ha fet 3 passetes i ha pogut saltar. Mauro. Golpe Franco. Molt ben defensat. Bueno, a veure, li ha tocat a la mà, vull dir, ha anat a buscar el balon, vull dir que... Antes en terra, l'han bloquejat i no ha pitat ni falta. I ara li ha tocat el balon perquè ha defensat bé i li ha entrat targeta. És que no sé, estan... No sé, no volem parlar mai dels àrbits, però és que estan una miqueta, no sé, descontrolats, no sé. Sempre per a favor d'algú, tu.
Bueno, bueno, invasió, menos mal. Menos mal que l'agarra de dins. Molt bé, Xavi, eh? Molt bé. Algunes vegades també ho diem, Gavi. Quan és... I avui Xavi està parant, porta ja tres parades seguides. Ataca el Vinaròs, 7 a 9, 16 minutets. Àlex, Gabri. Bueno. És que... No, jugar, que no té cap sentit. Que no, no, té que jugar al balón. No, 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 no. Ataca Jaume. Carlos. Jaume, Carlos. Jorge. Carlos. Carlos. Bueno, no, no, no. Que no sé, tampoc no podem passar res. Està d'una bona defensa, Gavi. Vull dir, no, no, s'ha tirat damunt de la defensa i el defensa té que no se't pot apartar, claro. Perquè també estan buscant l'exclusió. No... Ara buscaran damunt d'Edi. Buscaran d'Edi, com té una targeta. Claro. Ell salta a buscar el balón de les mans i el xaval s'ha tirat, vull dir que no... Carlos, no? El número 7. El número 3. Bueno, ara ho rectificarem. Jaume, Jorge, Carlos. Deixa-la estar. És que... Bueno, nosaltres no hem d'entrar en esta dinàmica de... Exacte. Que voleu veixir. Claro. Vamos en este choque. Que jugar a balonmano. Tranquils, ja està. Tranquils, amb el balón a fer la jugueta i això a llançar. Taca el Vinaròs, Edi, Gabri. Jo crec que ja podríem fer algun canvi, eh? Gabi. Ara mateix al coll, una entrada al coll. Bueno, claro, he tocat el peu. Recuperem la pelota. El poste, ja en portem dos, eh? Llàstima. Taca el Vinaròs. Gabri. 8 a 9. I ara mos pita falta en atac. Ara ja és increïble. Ara ja... És increïble. És increïble. Això és el que volen. Però, de totes maneres, nosaltres en defensa fatal, eh, Gabi? Perquè ara mateix este balón no se pot escapar. Hi ha quatre jugadors i no està marcant a ningú. 9 a 9. 18 minutets. Gabri. Parcial de 2 a 0. Pau Betxí. Ja és... Claro, claro. Si estan agarrant... Mos piten falta en atac, mos piten... portem 5 a 0, Gabi. Bueno, Àlex. No, pots pitar falta en atac, també. No sé, els llançadors, Gavi, tindrien que... Hi ha que fer canvis aquí a l'extrem. Cope Franco. Traurà Nahuel, Gabri, Gabri Martorell. Una altra vegada. Tot el rato igual, tot el rato igual. Però no traurà ni una targeta, Gavi. Tot el rato agarrant-lo de la camiseta, del coll... Dos minuts. I dos minuts, claro. És que ja tots són moltes vegades. Claro. Número 27, Mauro. Dos minuts. És que ha sigut reiterada una i una vegada i al final doncs és normal, no? Laura, Àlex. Mare, com estem? Això dona ànimos al Betxí, eh? Home, claro, Gavi, és que... Aquestes coses fa que... Un portero que està parat, està totalment parat, Gavi. No se meneja per res. I li tira la pilota damunt, és que no me quadra, no... En uns bons jugadors, com és Àlex, o... No sé si no hi ha motivació, o no veiem l'equip un poc... Ara mateix està tot sol,
Claro, és que està tot sol. No el marca ningú, Gavi. Estan jugant en un jugador menys i el tio ha entrat per l'extrem. Vull dir... Bueno, va, Bore, va, si recuperem. No n'hi ha, no n'hi ha motivació, l'equip està... Penalti. Bé, vinga, va, a veure si no el fallem. Gabri, mai. No se veu a l'equip motivat per voler dir, che, anem a guanyar la Copa. No, però Betxí juga bé, home, també. Bé, a veure, Gabri, home, sí, que, sí. El 10 a 9, estem ahí, és un equip de joc, és un joc de dos. Si se falla un penalti, pues... Bueno, gol. 10 a 10. Penaltis, postes, jugades, a veure, no tot és tan negatiu. Va, és el meu punt de vista, eh? Jo no penso tan, no sóc tan radical com tu. Bueno, 10 a 10, per mi és un bon partit de balonmano, en els fallos, en els encerts, tot compta. Jaume, Carlos, Jorge, a l'extrem, Adrián, bueno Adrián, el número 23, que tampoc no el tenim, Carlos, bueno, tot sol, ja te veia tot sol. Sol, però han fet una molt bona jugada, és que... Bueno, tenim que dir, Gavi, que estan en un jugador menys. Sí, però m'he deixat molt de balon. Jo l'he vist una bona jugada del Betxí. Han aconseguit que el pivot, sí, dos doblers, tot sol. Ja, al final, a mi jo podia fer més, però... Gol, gol de Ale. 11-11. Sortit el pivot. El del Betxí, número 4, juga molt bé, meneja molt bé. I fa que la defensa s'obri. I el 13, Carlos també. Vull dir, la primera línia d'ells és bona, també. Si no, no, sinó perquè de la final. Jorge, Jaume, Carlos, Carlos, Jorge. Bueno, deixament en fora. Ataca el Vinaròs. Bueno, ataca. Jaume. Llançament i fora. Fora el número 23, que bueno, que tampoc no el tenim. Bueno, els dos fallen. El número 23, que tampoc no me l'han donat, no sé... Edi. Manu. I es pugui pitar penalti de Gabri, és increïble. No s'atreveixen, no s'atreveixen. Bueno, recuperem la pilota. Edi, Rubén, Edi, Àlex, Gabri, Àlex. Golpe Franco. Llàstima, ben tirat, però s'ha d'anar per pèls. Ves a ser posta i dins, posta i fora. Jaume, a l'extrem, Dijal, Paradón, Paradón de... Ara l'ha aguantat bé. De Xavi, ara l'ha aguantat bé, Xavi. No ha anat al palo curt. Claro, i entonces l'ha obligat a tirar el palo llarg i a treure les mans. Àlex. Vale, golazo. Bien, Martín, bien. Que claro, el portero... Tranquil·leta, claro, perquè el portero no se meneja, li costa molt menejar-se, el que no podem és tirar-li el cos, claro. Bueno, recuperem la pilota, 11-12, 5 minutets. El Betxí va a trompar, vull dir, quan enganxar una acció bona d'ells, una acció rotlla nostra, feia un penalti i tal, doncs això els dona moral, la gent aquí està apretant bastant, i bueno, jo crec que estem en un partit molt igualat. 11-12, de moment. Sabia que hauríem despertat una altra vegada. Taca el Vinaròs. Gabri. Edi. Àlex, tens que muntar, tio.
És que té que entrar. És que et falta, sí, falta, falta. Claro, bueno, és que... Però Àlex... No passa perquè fan falta. Àlex té que jugar-se-la més, claro, és que... És un llançador, tenim un llançador... El defensa a mi m'està agradant molt, Betxi, eh? Estan molt pressionant damunt dels jugadors... I sí, sobretot els llançadors. Tenim molts de passes tenim que fer, veus? Jope Franco. Todo el rato agarrant-lo, el número 27. Todo el rato, agarrant de la camiseta. Golazo de Àlex. Sí, ara tenia avantatge. Molt claro, bé, és molt el que té que fer Àlex, jugar-se-la. Ataca Jaume. 11-13, dos avantatge. Jorge. Bueno, una altra vegada dormint, una altra vegada dormint. L'extrem d'allà està dormint. No s'entera de la pel·lícula. Acaba el Vinaròs. 12-13. Àlex. Edi. Gabri. Àlex. Edi. Àlex. Hola, això de Àlex. Això és el que té que fer, Àlex. Molt bé, Àlex, molt bé. Jaume, molt ràpid saquen. Jorge. Ja sé perquè l'ha tocat, està a punt de tocar-la. Bueno, va, Xavi. 13-14, ara tenim un intercanvi de gols. Sí, 13-14, 3 minutets. Gabri. Àlex. Gabri, Edi. Àlex. Peus. Veu com defensa el Mauro, eh? Està anat, van molt forts en defensa. A mi de, la defensa que està fent el de Xivi està agradant molt. I així tot el Vinaròs està davant. Vull dir que estan fent una defensa molt agressiva, molt ràpida, de moltes ajudes, i ens estan condicionant molt el tiro. Si anau el porten per la calle de l'amargura. Però ells estem aguantant el tipus. Nahuel. Bueno. Jorge. Bueno. S'ha emprenyat, número 9. Jorge. Hòstia. Falta d'atac. Bueno. Recuperem la pilota. Sí, aquí s'havia atracat el defensa, este, el juvenil que ha sortit, i al final... I ha provocat la falta d'atac. Vaya trompaes, vaya trompaes. Estan defensant molt fort. Molt bé, sí, sí, el número 27, el número 25, el número 27, Carlos i Mauro estan en defensa ahí al centre, però... Avui nosaltres trobem a faltar a Marc perquè repartigués un poc de tipo cartero de correus. En partero, en defensa, el mateix que fan ells. El mateix que fan ells. Al centre mos falta un tio que repartisca. I queda amb un orden, eh? Àlex, golazo de Àlex. Bien, bien. En un poquet de sol, però golazo, 13-15. Minut i mig, hi ha que baixar a defensar. És que no podem apartar-nos, Gavi. Massa ràpid mos ha fet este gol. La sèrie fundamental en el munt de dos, a la mitja part. Bueno, un minutet. Taca el Vinaròs, Àlex. Gabri, Edi. Tens mort de tremendo. Bueno, molta calor, molt d'esforç, suen els jugadors. 14-15, un minut per davant i estem en possessió del balon. Bueno, un minut, 49 segons. Bueno, 51 segons. Anem a veure si aguantem la pilota, no perdem la pilota, que ells no ens facin el gol. Perquè seria important, no, Gavi? Perquè anar si no és el mateix a la món de dos que anar empatats al partit. No és definitiu res, però sempre és millor anar guanyant d'un golet o dos a la mitja part, que l'efecte psicològic, però bueno. Queda tota la segona part per davant,
Segur que ens tocarà lluitar molt, hi haurà encara, veig si fotrà alguna raó, lo veiem pujades i baixades, i jo crec que serà un partit molt igualat d'aquí al final, vull dir, que qui guanya guanyarà. Com tots els partits contra el Betxí. Qui guanya guanyarà per poca diferència. Bueno, anem a veure... Manditant de 51 segonets, 14-15, balón pel Vinaròs, i tenim que aguantar la pilota, fer la jugada, nostra jugada, intentar anar amunt de dos, fer tot el possible, clar, sempre respectant a ells, no? Traurà... Gabri, Àlex, Gabri, Edi, Gabri, Àlex, Gabri, Àlex. Golazo de... Això és el que necessitem. Hi ha que baixar ràpid, Àlex, Gabi. Hi ha que baixar molt ràpid. Va tallant este contraatac. Venga, bien. 30 segons. Bueno, és que no, no hi ha manera de sortir, tu. No hi ha manera de sortir. Però ara perquè no vols pitar si ha sacat bé. El jugador ha sacat bé, home. No ho entenem, tu, no ho entenem. Un tiro, un tiro! Dins de lo mal, Gavi, 15 segons, 30 minuts. Dins de lo mal, bé, vull dir que... Molt igual, ja veiem, una defensa molt adreçada. Bueno, dos coses així, un poquet alt i baixos. Bueno, però res, anem a despedir. Gavi, vinga, doncs, hasta la segona part, vinga. Una bona defensa, intentar que tancar una miqueta millor la defensa i que, bueno, i que se la juguen també més difícil que el que fan hasta ara. Bueno, ataca el Betxí. Adrián, Mauro, Jaume, Jordi. Adrián, un altre Adrián. Mauro, Jaume, Jordi. Mauro. Córner. Bueno, ja han tocat la piloteta. Això és important. Jordi. O Jorge. Jaume. A l'extrem. Bueno, invasió d'àrea. Ratlla, ratlla clara. Trau Àlex. Gabri. Edi. Llançament i gol. Vinga, claro, és que té que ser... Tiro ràpid. I per claro, perquè lo que... Tot difícil és gran i entonces per baix... Li costa molt, li costa molt manejar-se i entonces tenim més possibilitat. El que no podem és tirar-li un portero que... Home, i per dalt les para totes. Carlos. Jordi. Jaume. Bona defensa. A l'extrem. Bueno, bé. Un poquet de sort, bé, bé, molt bé. Nosaltres, bueno, nosaltres portem tres pilotes al poste, eh? Bueno, a veure si m'anarem de tres. Llançament, claro, és que el porter no se meneja. El porter no se meneja, entonces, hi ha que trobar-li, no podem tirar per dalt. Comentàvem a la primera part, no li podem tirar per dalt perquè ell se queda quieto, no pot menejar-se i molt es para. Bueno, un parcial de 0-2, 15-18. Ataca de... Carlos. Jaime. Jorge. Carlos. Golazo. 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 Bueno, ataca el Vinaròs. 16-18. Rubén. Gabri. Àlex. Edi. Gabri. Àlex. Àlex. Bueno, recuperem la pilota. Rubén. Bueno. Bueno. És que no ho entenc. Buscava el passe. Adrián.
Tranquilitat, a veure, tranquil·lisem, vinga. Jaime. Defensa. S'han apartat els dos. S'han apartat els dos. És que no pot ser, Gavi. Comentàvem, allà la primera part també ha passat el mateix. Ei! Se'ls ha vist que no estan actius en defensa, no hi ha... Tenim que ser més forts, tenim que tocar el jugador, no podem deixar-lo entrar com... Però bueno, és el que hi ha. Ataca el Vinaròs. Àlex. Edi. Àlex. Això podria ser algo més. Jo crec que és targeta, és que per menys... És que per menys, allí t'ha tret targeta, un munt de vegades. Per menys. Claro, no estan fent el mateix. Bueno, i ara què és això? Què és? Espera. Això no és penalti? Bueno, increïble, va. Va, anem a seguir jugant. A balonmano i para. És que no se li pot tirar. Per mitja altura. Té que anar baix, picaeta. De 7 a 18. Jaume. A l'extrem. Claro. Està dins. No s'entera, no s'entera. Qui s'ha passat dins, home? L'àrbit no s'entera i l'altre tampoc. Bueno, si està dins o està fora, 18 a 18. Us han tornat el parcial. 0-3. 0-2. 0-3. Ataca el Vinaròs. Gabri, Edi, Àlex. Àlex. Ara una altra vegada. Però és que totes les pilotes li estan tirant al cos. Estem dient... Gabri. Al suelo. Al suelo. A mitja altura no. Bueno, Gavi, aquí d'entrenador, li està dient... Li donen consells. Ja, Bueno, això és el que veiem nosaltres des d'aquí, Gavi. Que el portero per baix no la toca ni una, quasi. I llavors per dalt està tocant totes. Entonces nosaltres el que hem de fer és intentar tirar les... Bona defensa. Jaume, Jaime. Bien, Pau, bien. Bueno. López Franco, és que no sé. Ha resquillat. Traurà Saúl, Jaime. Bueno. Bien. Ha estat obligat. Ara ha puntejat bé el Vinaròs. Àlex, Edi. Àlex. Edi. Però pareix que li han tocat la cara ja, no? I la gent aplaudint, segur que té ganes que li toquen la cara. La gent aplaudint, segur que això és interessant. La gent xala, no? Bueno, Edi, vamos. Ja que sigui, Edi. Edi. Gabri. Àlex. Martín. Difícil, que difícil. No passe. Una altra vegada. Una altra vegada. A mitja altura. Estem parlant tot el rato. Això... I a sentir que li diem a Gabri per baix, però bueno... No s'entenen, bueno. Jaume. López Franco. Bueno, claro, ho sap. Ella ho sap, li ha tirat per la cara i hem de fer el gol. Bueno... Bon, anàvem de 3, han deixat viure una altra vegada al Metxí. És que
repartixen, eh? S'ha repartint. Eh? Veure, el número 27, el número 27 i el número 26 estan repartint en defensa. I encara, és que, claro, a gol. És que, a més, l'àrbit deixa jugar en defensa. Sí, sí. Nosaltres no som, mos apartem. No és el mateix, Gavi. Hi ha que ser forts en defensa. Ara mateix, veus? És un atac. Que no l'ha tocat ningú. No l'ha tocat ningú. Ha entrat Jaume. Bien, Pau, bien. López Franco. L'únic que fica més... Claro, és que el que ha de ficar intensitat en defensa. Ja que el partit se té que guanyar en defensa. Jaume. Ah, gol. Ni braços, ni res, vull dir. Bueno, ataca el Vinaròs. Si no fiquem ganes en defensa, no guanyarem el partit, Gavi. Edi. Gabri. López Franco. Bueno, peus. Gabri. Ara. Bueno, ara... Jo me la tiro, jo me la juego. Baixar el balón ràpid. 2 minuts. Penalti, no, suposo? Home, penalti 2 minuts, claro, és que... Aquesta diu que no, el jugador diu que no. Jordi diu que no, home, sempre diu que no. No, com està ara, que s'ha tocat, no s'ha dit res. I ara ha sigut una jugada per l'extrem, que ha sigut més clara. Ara diu, claro, es pensen que no es trobaran res. La traurà Gabri Martorell, penalti. Ve de portero. Poste. Bueno. Ataca el Vinaròs, Àlex. Gabri. Àlex. Vaya passes, vaya passes, vaya passes. Diu jo que el Vinaròs no està pa guanyar la Copa. Ojalà m'equivoque. No hi ha defensa, no hi ha atac, cada un tira quan vol, no, no... Tranquil, Ximo, tranquil. No, home, tranquil, no, Gavi, però... Estem 20 a 20, home, tranquil, són lances del juego. Ataca Jaume. Carlos. Bueno... Recuperem la pilota. Ells també fallen, també fan jugades que no toquen. Hi ha molts nervis al partit. Vinga, va. 10 minuts. 9 minuts i mig. 20 a 20. Ataca el Vinaròs. Gabri. Edi. Golazo d'Edi. Ara sí, en un poquet de ventatge. Carlos, Adrián, Jaume, Mauro, Jaime, Mauro, a l'extrem. Jaume, recuperem la pilota. Tranquil·litat, tranquil·litat, no tenim cap pressa, va. 10 minuts, Àlex. Claro. Molt bé, Àlex, molt bé. 20-22, 10 minuts. Adrián, Jaime, Carlos. T'has mort. T'has mort demanat per... De Xiver, que veu que el partit se li, se li pot anar, sí. Pichí va remuntant així, a base de cor, de ficar ganes, d'aprofitar-se d'algun fallo que estem fent d'altres, però bueno, jo crec que el Vinaròs està jugant bastant bé, 22 gols aquí. Bueno, Pichí també està ficant molta pressió, sobretot en defensa estan repartint molt, eh? Jo veig que el límit de... Bueno, una bona defensa, estan fent... Claro, no, ells estan fent
A veure, si ens volen guanyar, tenen que fer molt bona defensa, està clar. Bueno, no sé si podran també aguantar estos 60 minuts, eh? Estos 60 minuts en aquesta intensitat, també jo suposo que al final l'àrbit també baixarà, no? Estan de, igual el 20, Mauro com Carlos estan ahí a la mitja defensa, eh? Com dius tu, repartint sempre, deportivament, això ho tenim que dir, si no els de Vichy mos enfaden, mos enfaden molt i mos fiquen coses per la red, que tal, nosaltres sempre diem deportivament, estan repartint, que bueno, és lo correcte, si els àrbits ho admitixen, però bueno, és el joc. Ataca Carlos, Jaime, Jorge, Jaime, Adrián, Jorge, Jaime, López Franco. Bien, Pau, bien. Ya que Pau, Pau, claro, es que... ara, per exemple, l'entrenador se queixa de que l'agarren i antes a Nahuel han agarrat tot el rato, tot el rato agarrant-lo de la camiseta. Vull dir que... Jorge, és que no pot ser. No pot ser que un jugador, l'extrem mateix, té que apoyar, té que ajudar a apoyar a Àlex. No se pot quedar parat esperant que a veure què passa. Hi ha que defensar. Taca el Vinaròs. 21-22. Àlex. No n'hi ha apoyos en defensa. Edi, Àlex. Gabri, Àlex. Àlex, Edi, Gabri. Gope Franco. És que li fan falta, home, li fan falta. Per això fem el passe forçat, però bueno, mos estan obligant a això, a fer estos fallos. Sí, però els extrems, Gabi, com hi ha molts de huecos perquè ells surten a robar el balón, els extrems tindrien que ser listos i entrar a doble pivot. És el que ha fet avui Tomàs, Víctor Tomàs. Claro, claro, és que el portero, tot és per baix, no en para ni una. No, i hi ha jugadors que no s'han donat compte. Jo crec que l'entrenador, quan està al banquillo... Gómez Franco. 21-23. Busquem molt el contacte, a veure què passa. Claro. Però bueno, com han dit ara, els àrbits deixen jugar, deixen fer una bona la defensa dura, per una part com l'altra, claro. López Franco. Llàstima. Bien, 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 ara la defensa. Ara ha pujat la intensitat també el Vinaròs. Està, claro, pues és això. Si ja que, i ajudes, claro, tenim que ajudar-nos. Ara mateix ja tindríem que estar en passivo. Ja fa rato que estan... Ja que aixeca el braç, àrbit. Claro. Vamos si volem de 3, Gavi. 13 minuts. Taca el Vinaròs. Àlex. Martín. Ara seria clave anar amunt de 3, Simó. Bueno. Tot que te deia jo, els àrbits estan deixant jugar. Però clar, hem de deixar jugar també a una part com a l'altra. Nosaltres hem d'aprofitar també en defensa d'entrar un poquet més en... I aquí no piden res? Clar, la defensa, fem doble canvi. Clar. Van tan ràpids, el Vichy vol anar tan ràpid, agarramos en el canvi d'atac. Que claro, això provoca també que faiguin errors. Algo passa. Algo passa. L'autoritat de l'àrbit. Això és l'autoritat de l'àrbit. Bueno, targeta per l'entrenador Òscar. Bueno, està protestant ja fa rato. Que també totes les jugades ja ha protestat ara, està ara, eh? Que has... Hem d'aprofitar l'atac ara i anar amunt de 3. Òscar, jo crec que l'àrbit ja t'ha vist protestant bastantes vegades. Ara mateix el balon estava dins l'àrea, l'agarra dins l'àrea
i és normal que te pite. Gabri, vaya, vaya, vaya torrica que portem. Baixa, home, baixa, no te quedes mirant allí, collons. Ha sigut passos clars, eh? Ha sigut passos, Gabi, però fa passos perquè no sap què jugar, no sap a què jugar. Ah, juga-te-la si no saps a què jugues. Bueno, llàstima, podem posar de 3? Ataca, Jaume. Podem. Carlos. Jaume, a l'extrem. Bueno, ara sí que l'ha vist. Molt bé, Xavi, molt bé. Veu què ha de fer. Ell sap que li la tiren per allí perquè sap que s'aparta. És el moment clau, que està el Betxista. Mare meva, tio, però què fem, home? Què fem, Àlex? Per favor, home. Que canvi, però... Bueno, vaya descontrol, Gavi. És que no ho entenc. Bueno, recuperem la pilota, avui si morarem de 3, Gavi. A 15 minuts més ruïs per part dels dos equips. 14 minuts. No sé, estem, qui, bueno. No sé qui està jugant pitjor dels dos. Edi. Golazo de... Claro, ja que juga ràpid. Bueno, anem de 3, 21-24. Tenim que recuperar una altra pilota. Ataca el Betxí, Carlos. Tiene el número 5, Andrés. Carlos. Jorge. Carlos. Jaume. Golpe Franco. Carlos, Jorge, bona defensa. Veus? Veus clars, tios. Bueno. Jorge. Bueno, bona defensa. No tenim cap pressa, Gavi. No tenim cap pressa. Tranquils, tranquils. Que bien, Martín, que bien. Bé, Martín. Que bien, Martín. El Cerverí sempre fa bones coses. Algun torn. Sempre fa alguna torda, Gavi. Bueno, de Jaume, 4, més 4, 4 eh? Més 4, 21-25. És el moment clau del partit, això. Jaume, Carlos, Jorge, Carlos. Bueno, no sé, és que... Però si va al braç, va al braç. És que li ha pitat el públic els dos minuts. El públic ha pitat dos minuts. Vaya ruïns que són. I de munt només digues que m'ha pitat penalti. Està a 8 metres. Increïble. Bueno. Bueno, és el que hi ha, Gavi. És el que tenim, és el que tenim. Hay que luchar contra tot, va. És el que tenim. Però bueno, lucharem contra viento i marea. A veure si me la para Xavi. Bueno, bona parada. Bueno, no tenim cap pressa. Això ha sigut important, Gavi. Crec que l'ha tocat, Gavi? Sí, un poquet. Avui hem vist des del principi que Xavi estava enxufat. Bueno, estem en un jugador menys, Ara necessitem a Gabri Martorell. Lo necessitem ahir, Gavi. Bueno, ara mateix està agarrant i són dos minuts. És que... Se'n va el jugador, li agarra del braç, Gavi. I ara mos pitarà passivo damunt, ja veuràs. I és que... Bueno, 21-25, un jugador menys. Jugador menys, tenim la pilota i que tenim que perdre la pilota, tu. Ataca Jaume, Jordi, Carlos... Jaime, Jordi, Jaime, a l'extrem, bueno, passament i gol. Gol del número 5, Andrés. Veus com han jugat en tranquil·litat, han passat el balón i al final se l'han jugat. Nosaltres el perdem. 22-25, més 3, ataca, Gabri, Martín.
Gope Franco. Llàstima, la finteta. Tenim que marcar, Gavi. Si marquem... A Rubén. Gabri. Gope Franco. Ja estan en passivo, tu. Encara no han manejat dos vegades el balón, ja mos han posat en passivo. Aquest jugador no pot estar allí. Bueno, deixa'l jugar. Si deixes passivo i deixes passar el balón, deixa'l jugar. Golazo. Golazo de Àlex. Molt bé, Àlex. Esperem que tires la bueno, pantera. Ja que baixa, ja que baixa en defensa. Ja que defensa. Taca el Betxí. Jorge. Bueno, més quatre, Xibu. Bueno, no tenim cap pressa. No tenim cap pressa. 20 minutets, 10 minutets. Vale, vaya torrija que portem. Aquell la passa que li dona el canvi. Bueno, ja que despertar, ja que despertar. Ataca el Vinaròs, més 4. Ja estem tots. Recuperem el jugador. 10 minutets pel final del partit. Si féssim més 5, quasi seria definitiu. Va, Àlex. Va, el cangur. Bueno, vaya. I d'enterra, hòstia! Té que picar-la, té que picar-la. De cara! Jaume. Bueno. Llàstima, més 4, eh? Bueno, bueno, ja que continua aquesta defensa aquí, jo trobo que han pujat un poquet la intensitat, eh? Fa 10 minutets cap aquí. Vinga, va. Carlos. Jaume. Bueno, sort. Però també tenim que tindre sort, eh, Gavi? També, també, tot compte. Taca el Vinaròs. Bueno, Àlex, no... Àlex, no passa pressa, home, Àlex. Vaya, vaya, vaya. Estem dient que la tiren en terra. La tenen dient que la tiren en terra. Però bueno, ah, tranquil·litat, recuperem el balón. Més 4, falten 7 minuts i mig. Tenim que marcar, Gavi. Vinga. Edi. Gabri. Rubén. Àlex, me la tenim que jugar per a dins. Bueno, penalti i algo més. No pitarà res més, només penalti, que ja està bé. Tenim que marcar, Gavi. Bueno, 8 minutets. 22-26 i penalti a favor del Vinaròs. Estamos ahí. Canvi portero. Bueno, Gavi, esta nit tenim també partit final de Copa, emocionant, eh, Gavi? Emocionant, emocionant, també. Barça-Bilbao. Bueno, ja serà Gabri. A Gabri, va. Gol de Gabri. Tranquil, sense pressa. En un amago i avant. Més 5. Ataca el Betxí. Jaime. Carlos. Jorge. Jaume. Jorge. A l'extrem. Andrés. Bueno, recupera la pilota. El passe també era fort. Més que un passe era no, un però tiro. És un xaval que juga molt ràpid. Bé, clar, va molt és ràpid. És a la juga. Però hi ha que entendre-li també, tanta rapidesa. És a la juga, és jove. Però no... Bueno, tens de tremendo per donar un poquet d'oxigen a l'equip. Que jo crec que li fa falta. 22-27. Una renta molt bona, 5 golets d'avantatge. Però ara, si marquem Gavi, jo crec que el Betxí... pot pagar ja, han dit antes que esta defensa que feien tan oberta i tan física podia pagar-lo a la segona part, entens ho comentàvem i pareix que sí, que ells han baixat una miqueta la defensa, és normal l'estat físic és normal, que vagin tanta pressió que estan fent els jugadors laterals nostres poquet a poquet nosaltres han muntat la defensa com diem antes, la defensa era fluixeta, però ara cada vegada l'estan fent millor i ahí té el resultat. Dos parades de Xavi, dos parades de la defensa, bon, anem de 5. I pilota anar a favor nostre. No, no, està clar, està clar. La defensa és fundamental. Però ara fan un 4-2,
obrin més la defensa encara per veure si poden robar algun balón, eh? I bueno, ara tindrem més huecos, i bueno, ja esperem que... Al tindre més huecos, doncs, igual el pivot com els extrems tinguin més possibilitats d'estar que davant del portero. Ataca el Vinaròs, més 5. Gabri. No, és que no ho entenem, quines tonteries, no ho entenem. Bueno, ja veurà que apretant defensa. Claro, i damunt l'extrem passa de tot, vull dir, passa en defensa. No podem, bueno, jo no vull dir res, no... Vaya tonteries. Esperem que no se mos complique. No, perquè pareix que sí, Gavi. Ja tenim el partit guanyat, ja tot, ja no pot ser. Tenim que jugar fins al final. Més 4. Bueno. Dobles, claro, és que no pot sortir un xaval en aquest moment. No pot, no defensa i damunt per el balón. I ara no baixa el contraatac. Claro, menos mal. Menos mal. No ho entenem, No, ara no el canvies. Ara ja no el canvies. Bé. Ja tu va, anem. Bé, no, menys mal. Menys mal a Xavi, menys mal. Hauria pogut ser dos gols del Betis, sí, sí, Gavi, i estaríem a dos gols, sí, sí. Estaria la cosa... Per payasades, que estem fent el payaso. Vull dir... Bueno, va, anem a confiar en ells, anem a seguir luchant. Ara mateix... Uf, ja sabia que se passi. No tira cap a dins, és que no tenim pressa, Gavi. No tenim pressa. És que és penalti. Bueno, Gavi, 5 minutets. Confiem en l'equip. Si fem este golet, més 5 una altra vegada. Més 5, 5 minutets. Si no fem, com han dit antes, no fem el bolinot, ni fem cap tonteria, i el partit està guanyat, vull dir. El que passa és que tenim que tranquil·litzar-nos, jugar al balón, no tenim cap pressa, l'àrbitre en cap moment ens ha pitat passiu, en cap moment, collons, tranquils. Però va, Gavi, enxufa-la. Golazo. Gabri, ben seleccionat el tiro. Hi ha que baixar ràpid en defensa. Tenim que formar la defensa ràpid. Carlos. Paradón. Paradón de Xavi, molt bé, Xavi. Xavi, molt bé la segona part, eh? I a la primera, i un partit. Bueno, tot el partit ha estat. Tot el partit, sí, senyor, sí. Ha fet un partidasso, Xavi. Ja ho han vist quan ha sortit, que avui era el dia de Xavi. Ja dies, eh? Este xaval, el dia que té el dia, això... Bueno, més 5. 5 minuts, més 5. Edi, va, juga-te-la. Va. Bueno, és que ara l'està agarrant, és que té que deixar-lo jugar. Jo crec que han sigut passos. Passos, però l'han agarrat de la camiseta, Gavi, entonces... Solo que busca Betis, més pot entrar en jugades esterrares. Nosaltres no tenim que jugar, nosaltres tenim que jugar. Ara mateix no tenim cap pressa, estem a 5. Falten, en aquests moments, 4 minuts. No tenim cap pressa, tenim que jugar a balonmano, que és el que nosaltres sabem jugar. Ells estan pressionant molt perquè tenen que robar balon. No tenim cap pressa. Ells mateixos ja faran alguna pèrdua. L'altra vegada. Estan pitant totes les vegades. Però és que ell té que passar el balón, no? No tenim cap pressa. Ah, jugant el balón, home, jugant. És el que deia jo, no tenim cap pressa. Estem jugant a balonmano. El nostre joc és este, manejar el balón. Ara mateix una altra vegada. I ahí se queda parat, Gavi. No pot ser.
No vol jugar. Ahí està Pau. Hi ha gent que vol jugar, Balomano. Ah, vinga, va. Més 4. No digui, se meneja. Golazo. Menos mal, menos mal. Menos mal a Nahuel. Papà, Nahuel. Més 5. Bueno, golpe, sí que ha sigut golpe. Golpe de Pau, però com defensa Pau, eh? 2 minuts i mig. 2 minuts i mig més 5. Això és impossible, Ximo, que se mos escapi. No, impossible no hi ha res, perquè esperem que no... No pot demanar temps. Ja l'ha demanat, jo crec que no la pot demanar. O sí? Ha de demanar, sí, perquè l'ha demanat antes dels 5 minuts, no? Antes de les... Però més 5, jo crec que ara traurà una defensa pressionant a tots, per el que estan preparant, l'entrenador. Ja, però l'entrenador, el nostre entrenador, que tindria que dir a ells que hi ha que manejar-se un poquet, manejar el balon, manejar-se un poquet i ja està. Jo crec que qualsevol jugador se'n vagi del defensa, ja automàticament se queda tot sol. Ell arriesgarà, normal. Suposem, Gavi, com a entrenadors i... Bueno. A veure, equipo, eh? Jo crec que el Vinaròs, Gavi, ja va tenir alguna laguna durant el partit que ha tingut. No ho ha fet a pujar la defensa a la segona part, eh? I a aquesta segona part ha jugat molt més millor que la primera. I la mostra la tenim en el resultat. Ara va molt bé per part de l'entrenador del Betxí, ha tret el xaval, el juvenil. Ha tret aquí a els donar-li uns minutets. Jorge. Carlos. Juvenil, a Carlos? No, a Carlos, Carlos. Carlos Escura. No, diria el juvenil del Betxí. És que ells fan defensa pressionant. El problema és que mos tenim que manejar, Rubén. Hi ha que manejar, mos fill. Si no mos manegem, no, te marcaràs tot sol. Claro, tenim que manejar, mos he dit. Nahuel. Estava esperant. Jaume. Més 4, falta 1 minut 20. Tenim que manejar-nos, ja que manejar-nos. Claro, és que tenim que manejar-nos, claro. Però ara què ha fet l'àrbit? L'àrbit està pitant passos, està pitant coses que no sé. Jo no sé el que les ha vist. Ara... És l'àrbit nacional. La veritat que... Ja m'ho pitarà passivo perquè li ho està demanant la gent. Golazo! Que golazo! Que golazo! Increïble, això sí que és un gol que val una final. Un minutet. Llàstima. Paradón de Carlos. Bona home, vaya espenta. Ni dos minuts ni res. Hòstia. Bueno, és igual. Això ja... Bueno, ells se'ls està, que juguen. Bueno, paradón. No, no, Carlos. Ni així és, Gavi. Bueno, anem resumant, anem... Golazo. Gol. Bueno, victòria, Ximo, una més. Vaya temporada. Bueno, no sabem si ha sigut gol, no ha sigut gol, no, no, no. Bueno, 26-30, anem a resumir el partit. Anem a resumir el partit, Vinaròs, segona part, molt bona segona part. Molt bona, amb pujada de defensa,
I han guanyat, molt bé. A continuació, el senyor Antonio Alfredo Román. Y el señor Chaume, Chaume de la Delegación Provincial de Castellón. L'alcalde de Vichy, i Jaume, el delegat de Castelló de la Federació de València, el delegat de Castelló, entregaran els premis al campió, al subcampió. Bueno, Gavi, una altra copa, una lliga, una copa. Com a federació de la València de l'Europa, el club balonmano Humboldt de Xí. El tema de placer, Xaume, del gran provincial de la Federació de Castelló. Campeó de la Copa Federació, el club Humboldt Miradors. Un saludo a la Federació de Miradors. El tema de placer, Alfred de Moral, alcalde de Xí. Ara, per finalitzar aquesta festa, els dos clubs són els àrbits i l'alcalde de Xat està a la foto que es conjunta. Una foto que es conjunta, per favor. Bueno, pues anem, despedimos ja. Bona segona part, com deia antes, bona segona part del Vinaròs. Una segona part que ha muntat la defensa, l'atac, bueno, també han millorat i al final ens han portat un 26-30, un resultat jo crec que és el que tenia que ser, el que nosaltres hem vist que el Vinaròs ha donat més mèrits per poder emportar-se el partit. I bueno, no res, campions de Lliga, campions de Copa, quasi campions de la fase d'ascens a segona nacional, que l'any que ve estarem en segona nacional, i no sé què podem demanar més, vull dir, un Vinaròs en gent joveníssima, en una mitja d'edat de 19 anys, de 20 anys, 19-20 anys, jo crec que tenim un futur assegurat, i bueno, i olé pel Vinaròs, olé pel Betxí per quedar segon classificat, i bueno, no res, aquí, des d'aquí del pavelló poliportiu de Betxí, ens anem a despedir. Gràcies, Lluís, per Antonio, per la càmera, que ha estat ahí al pie del canyón. Àlex, la part tècnica, per fer-ho en directe, perquè tot Vinaròs pugui veure el partit en directe. I, bueno, no res, a Gavi, el meu company, que està aquí fent fotos, ahí baix, en tot el fair play entre Betxí i el Vinaròs, i donar les gràcies al Betxí, al Vinaròs, i, bueno, campions, campions, campions. Bona tarda. I hasta la próxima, hasta el año que viene.